Com incorporem els diversos elements, els continguts, a una lliçó? Doncs una lliçó que ja tenim creada, com per exemple esta, la podem editar. O d'inici, quan ja la creem, ja podem anar afegint elements. Ara el que veurem és com afegim alguns elements en una lliçó que ja tenim creada i són els següents. D'una banda, podem crear text, que és el més senzill. Per incorporar text, imagineu que volem presentació de Course Builder, tenim la possibilitat d'incorporar-lo així o bé de fer text enriquit. El text enriquit ens permet seleccionar, per exemple, una altra grandària de lletra, fer-la més gran, per exemple, 14 o 16 pot estar bé per a un text que es veurà en pantalla. No val la pena fer-lo molt menudet perquè estem acostumats a llibres en escrit, però en pantalla web convé que siga una lletra més fàcil de llegir. Se recomana a partir del 14. I els diversos tipus que tenim, doncs, una de les més recomanades per la qüestió de la llegibilitat és la verdana. L'Arial també està bé, en aquest cas seleccionem la verdana i ja tenim un text més presentable, més adaptat al que necessitem que el que venia per defecte. Aquesta és la manera d'incorporar text. Així ja podem jugar com si fos un editor de text un poquet limitat, però per exemple. Observeu que amb aquesta eina, amb el format de text enriquit, ja podem manipular els colors, per exemple, del text, des d'ací. Podem fer cursives, podem fer enllaços, per exemple. Imagineu que volem fer aquest enllaç. Podem anar a una pàgina web, copiar l'enllaç, tornar ací i remetre a un enllaç qualsevol, a una web qualsevol. Per tant, el contingut pot ser molt més ric. Aquesta és la manera de manipular un text des d'ací, des del text enriquit. A més d'això, podem crear o podem afegir un text extra en format, per exemple, imagineu d'uns apunts més tradicionals de classe que tinguem fets en Word, etc. o d'una pàgina web de referència i els podem afegir en notes. Imagineu que tenim un apartat en què apeguem un document de Word, l'hem pujat a Google Drive, no l'hem penjat en una web sinó directament en Google Drive. I ara el que fem és guardar i tancar la nostra lliçó i en la lliçó es veuria així. Tenim d'una banda el text que hem creat amb el text enriquit, veieu, els colors, etc. I podem enviar la versió del text que serien els apunts més extensos, que no està a part, que podria ser un text i un vídeo, per exemple. Doncs aquesta seria la part més redactada, més format llibre. I simplement fent clic així aniríem a un text més tradicional. Aquesta és la manera de crear text o d'incorporar recursos de text al nostre Course Builder.